Des d'Esquerra Unida Biar volem fer les següents reflexions sobre el passat plenari ordinari de l'Ajuntament pel que fa al mes de novembre. El plenari va aprovar la moció amb motiu del 25 de novembre, Dia Internacional per l'Erradicació de la Violència sobre la Dona. En el que portem d'any ja portem 10 feminicidis i assassinats masclistes al País Valencià, 77 a l'estat espanyol. Mentre segons quines forces polítiques miren cap a un altre lloc i pacten amb qui nega la violència masclista, continuen produint-se assassinats contra nosaltres pel simple fet d'haver nascut dones. A nivell local, com sabem, una de les primeres accions del Partit Popular en arribar a l'alcaldia va ser eliminar la regidoria d'Igualtat creada durant la legislatura anterior. Com és possible tindre un ministeri i no una regidoria d'Igualtat? Cal ser conscients que si no visibilitzem amb nom i cognoms cada àrea de treball, sembla que no siga necessari. És qüestió de voluntat política. El passat 29 de novembre, el Sindicat Lliure de Correus mostrava la seva decepció perquè cap força política de les tres representades en el plenari municipal s'havia pronunciat sobre l'empitjorament del servei de correus des que la unitat de repartiment de l'oficina de Biar depenguera de Villena a partir del passat 1 d'octubre. De fet, ha sigut Esquerra Unida l'única força, tot i no tindre representació institucional, que es va mostrar contrària a través d'un comunicat fet públic a principis de novembre i defensant qualsevol iniciativa que anara en la direcció de la defensa dels serveis públics als municipis menuts.